dia, aquí Josep Bautista i benvinguts de nou a aquest món tan esbojarrat. Com podeu veure, avui estic en una nova habitació i és que ens estem adaptant una de les habitacions de casa per poder fer un petit despatx, oficina o fins i tot microestudi. Així que no us hi fixeu gaire en el fons que tenim, que està buit, i el que estic tapant jo perquè està ple de coses i ja faig bé jo de tapar-ho amb el meu cos. Però del que parlarem avui és del contingut d'aquesta capsa. Doncs sí, ens hem comprat un dron, en concret el DJI Mini 2, i aquest serà el nostre primer dron. I alguns pensareu, com s'atreveix a fer un tutorial sobre drons si és el seu primer dron? Doncs molt fàcil, perquè no és un tutorial, sinó que faré servir aquests vídeos per aprendre jo mateix com funciona el dron, i m'encantaria que si algú que té drons està veient aquests vídeos i em pot ajudar, em deixi algun comentari o m'expliqui com funcionen, perquè començo a estar una miqueta desesperat amb un tema en particular. I aquest és el tema de registrar-se com a operador de vol de dron, que m'està resultant més complicat del que esperava. De fet, el dron ens el vam comprar al març i ja estem a principis de juny i encara no hem sortit a fer-lo volar per culpa de tot el tema del registre. Així que el vídeo d'avui serà per veure el que hem comprat i com començar a fer els passos per registrar-nos com a operador de vol. Jo pensava que seria comprar-lo i posar-nos a volar i al final res. Així que comencem amb el fals unboxing. Comencem doncs, com he dit, ens hem comprat el DJI Mini 2 i el motiu per al que hem fet, o un dels grans motius de pes, és precisament el pes, perquè no passa dels 249 grams. I per què és important això? Doncs per poder fer-lo volar en categoria oberta. Des de finals de desembre de l'any passat, 2020, AESA, que és l'Agència Estatal de Seguretat Aèria, que regula tot el tema dels vols amb dron, i han començat a establir i seguir les normatives europees. Segons vaig entendre, és fins a finals de 2021 que s'aniran introduint tots aquests canvis i a partir de l'any vinent ja estarem dins de la normativa europea. Així que tothom que tingueu un dron, que sapigueu que des de finals de desembre hauríeu d'estar registrats com a operadors de vol. I un dels altres motius per al qual haver escollit el Mini 2 també era el pressupost que teníem i la facilitat de control del mateix dron. De fet, jo volia el DJI FPV i fer que el meu pare es posés les ulleres per marejar-lo una mica i veure com acabava tirant-se al terra. Dins de la capsa teníem la bossa del DJI Mini 2. També el que vam fer és comprar el Fly More Combo, perquè comprar-nos les bateries a part i comprar tots els altres accessoris en total acabava sent més car. I sempre és més recomanable comprar un bundle on tingueu els accessoris que necessiteu inclosos. La bossa m'encanta, és super resistent, una butxaca externa, no està malament, i una butxaca interna on ho tenim tot aquí dins. El primer que traurem serà la joia, el dron. Bé, vaig a treure'l d'aquí perquè ara està lligat. És que és maquíssim. A més, ja li he posat nom i tot. És super lleuger, tal com diu, són 249 grams i és més ràpid del que m'esperava. En velocitat màxima són 16 metres per segon, que no me'n recordo quan érem quilòmetres per hora. 57 quilòmetres per hora. També dic que la càmera grava en 4K, tot i que en aquest moment no tinc un ordinador suficientment potent per gestionar i editar vídeos en 4K. El sensor de la càmera és de 12 megapíxels, amb un objectiu equivalent a 35 mm i una obertura de 2.8. La ISO de la càmera va del 100 al 3200 tant en vídeo com en foto, i la resolució de vídeo que faré servir segurament jo serà en Full HD 1920 x 1080 i pot anar dels 24 fins als 60 frames per segon. El zoom que té el dron no és òptic, sinó que és digital, així que no és un zoom de la millor qualitat possible, però alguna cosa farem. Segon ítem que tenim a la bossa, el control remot i un parell de dades sobre el control remot i la transmissió de vídeo. La distància màxima a la que podria fer volar el dron sense cap interrupció en la transmissió seria de fins a 10 km, tenint en compte que no hi hagués cap obstacle. I la qualitat de retransmissió en directe que tindré amb el dispositiu mòbil, en el meu cas l'iPhone, és de 720 punts a 30 frames per segon, a una taxa màxima de 8 megabytes per segon. Si traiem la placa del damunt del control remot, aquí és on va instal·lat a l'iPhone i aniria connectat amb aquest cable Lightning. També sota del control remot hi ha els dos joysticks, els quals es poden instal·lar i ja ho tindríem, i és per fer-lo volar. El tacte del control remot és una meravella, és superfi i per la mica que he provat també és molt sensible. En
en mode esport, un simple clic del joystick ja fa que surti disparat. Una de les coses que més m'ha agradat del DJI Mini 2 és que té 3 modes de vol. Serien el cinema, el normal i l'esport. Però per començar a aprendre, d'augment em quedaré amb el mode cinema, que és el més estable dels 3 modes. En el control remot tenim els següents botons: el botó per posar-lo en marxa, el botó per posar-lo en pausa en el vol i per fer-lo enlairar i aterrar de mode automàtic, el botó per canviar entre vídeo i foto, el botó per canviar de funcions, el botó que canviaria els modes de vol, aquí a dalt tenim la rodeta per canviar l'angle de la càmera i el botó per disparar foto o vídeo. Més coses dins de la bossa. Tenim la capsa amb tots els accessoris, però abans de la capsa amb els accessoris hi ha un petit que pensaven que seria un CD, però no, són tots els manuals d'instruccions, els quals no cal que ens els mirem. Dins de la capsa dels accessoris què hi tenim? Doncs hi trobem el hub de càrrega amb les 3 bateries i el que m'agrada és que quan insertes les bateries i s'estan carregant té els indicadors de llum per saber quin és l'estat de la bateria. L'adaptador de corrent que va a l'USB i tot ple de cable. Tenim connectors de Lightning a USB-C, de mini USB a USB-C i de USB-C a USB-C. Aquests serien els cables que van al control remot depenent del dispositiu mòbil que feu servir. I els cables USB-C de càrrega tant per al control remot com per l'estació de càrrega que us he ensenyat fa un moment. I això seria tot el que hi havia dins la capsa dels accessoris i ens queda només una butxaca per veure, que és la butxaca interna, que tenia un munt de coses. Tenim 2 joysticks de recanvi, el tornavís, no sé si es veurà, ja en fem així, això és el que fan tots els youtubers, per enfocar, 3 recanvis d'hèlix per al dron. Recanvis que faré servir segurament quan tingui un mal aterratge amb el dron. Bé, ara que ja tenim tots els components clars del dron i hem vist el que hi havia dins de la capsa, ara toca la part més pesada de totes, que és registrar el dron tant a DJI, treure l'assegurança, registrar-se a ESA, fins que puguem fer el primer vol. Però bé, repassarem els passos a seguir. Per la segona part necessitarem el portàtil o ordinador sobre taula i el dispositiu mòbil amb el que farem servir el dron. Però bé, ja us ho resumeixo jo i així acabarem abans. La primera aplicació que necessito en l'iPhone és la DJI Fly i és la que em permetrà connectar amb el dron. I la segona aplicació que necessito és una que es diu Icarus i que és la que em dirà si puc o no puc fer volar el meu dron. Per exemple, a la zona on visc ara no el puc fer volar perquè estic a menys de 8 km d'un aeroport i en principi no es pot fer volar per cap de les categories a no ser que es demanin uns permisos especials. I em sembla que tot i així és bastant complicat. Però el que podré fer amb l'aplicació d'Icarus és buscar zones de vol on poder fer volar el meu dron. El primer que he de fer amb l'aplicació de DJI Fly és enllaçar-lo amb el meu dron i després de seguir uns quants passos el que hem de fer és enllaçar també el compte que tinguem d'usuari amb DJI, contractar una assegurança per al nostre dron, el qual és un tràmit que no trigareu gaire, però sobretot recomanable fer aquestes gestions quan estigueu a casa connectats a internet. Ja amb el dron preparat, enllaçat al control remot, enllaçat al compte d'usuari de DJI, amb l'autorització de DJI ja que hem comprat l'assegurança, en principi el dron ja està llest per fer-lo volar. Però, i aquí és on comencen tots els meus maldecaps, és el registre amb AESA. El registre com a operador de vol de drons a través d'AESA, que no és gens fàcil per res. També diuen que és més fàcil si teniu el certificat digital o disposeu del DNI electrònic activat. Aleshores, per registrar-nos com a operadors de vol de forma de persona física, que és el que he hagut de fer jo, cal una sèrie de tràmits encara més complicats. El primer pas va ser registrar-me a la pàgina web d'AESA i començar el registre com a operador de vol, el qual un cop es fa el primer registre i ells confirmen que t'has registrat, això no vol dir encara que tinguis el número d'operador de vol. Un cop fet el primer registre ens arribarà un mail que ens dirà que ens hem de descarregar un document el qual hem de firmar i hem de tornar a enviar per sol·licitar el número de registre d'operador de vol de drons.
Aleshores, és molt important que fins aquí tingueu totes les dades clares de quin és el vostre dron, de quines categories podeu fer-lo volar i començar a llegir els manuals per estalviar feina. En el meu cas és el DJI Mini 2 i per tant és de categoria oberta i no necessitaria més que llegir-me els manuals i demostrar que tinc tots els coneixements bàsics per poder fer volar el dron. Ja un cop enviat el document perquè ens donin el número d'operador de vol, després d'uns 10 dies ens arriba un email amb el que finalment diuen ja tens el número d'operador de vol i amb això ja podríem fer-lo volar, oi? Doncs no. Un cop ja tenim el número d'operador de vol, el que hem de fer a través de l'aplicació web d'ESA, realitzar una declaració de vol. Aleshores, la meva pregunta és, he de realitzar aquesta declaració si l'únic que vull fer és volar el meu dron de forma lliure en un camp o a la muntanya? Doncs sembla ser que sí. També haurem de registrar la nostra aeronau, en el meu cas ha sigut la Mini 2 i el formulari era bastant senzill, és l'única cosa que ha sigut senzilla de fer. I la tercera cosa que ara em trobo és que he de fer una sol·licitud d'autorització, que és de nou tornar a omplir un altre formulari, tornar a descarregar un document que s'ha de signar i enviar. I aquesta sol·licitud hauria de constar simplement com a pendent de revisió. I fins aquí el meu dilema. I així el que ara em queda fer només és omplir aquests dos formularis, esperar la confirmació, enviar-ho, tornar a esperar la confirmació i finalment ja podria tenir el meu dron i és per volar. Així que espero que la propera ens veiem fent volar el dron. No us oblideu de donar-li el botó de like, comenteu, sobretot comenteu si teniu un dron i em podeu ajudar, si us plau. I si voleu seguir aquesta aventura dels drons, doncs subscriviu-vos al canal. Ens veiem al proper vídeo. Fins aviat. I m'encantaria que si tinguéssiu... I aquest és el tema de registrar-se com a operador de vol de dron. De fet, aquest dron ens... el dron ens... I encara no hem sortit a fer-lo volar lliure.